Les televisions digitals independents de Catalunya han preparat una nova oferta televisiva a partir d'aquest dilluns 11 de juliol amb el programa Estiu.cat, un magazín que recorrerà places i indrets a les ciutats i pobles de Catalunya. Aquest programa es podrà veure a Canal Taronja de Televisió a les 12 del migdia i en remissió a 4:45 de la tarda i a les 11 de la nit. En ell es mostrarà la visió que té l'alcalde del que passa a la seva ciutat, així com els gustos, afinitats i costums dels veïns i veïnes del municipi. També es farà una pinzellada de la gastronomia, l'esport, la gent gran i els racons més amagats d'aquell indret. A la vegada es visitarà diverses poblacions més que explicaran les activitats, festes i curiositats que s'hi celebren o que es produeixen a les comarques catalanes. Aquesta és una aposta especial i innovadora per a TDI, ja que per primera vegada i en directe es portarà a terme aquest magazín. A Manresa, el 25 d'agost i en plena Festa Major, podrem veure Estiu.cat de la mà de Canal Taronja Televisió, amb Judit Montón a la presentació i en producció de Gemma Alemany i Laia Serarols. A més, es comptarà amb tot l'equip tècnic i de realització de TDI. Diversos convidats, així com l'alcalde de la ciutat, Marc Aloy, hi prendran part.